mig quilòmetre del poble hi ha un conjunt d'art rupestre únic, inscrit en el Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO el 1998. Es tracta d'una mola de pedra que s'aixeca a la vora del camí i que conserva gravats i imatges pintades realitzades en diferents èpoques. Tot sembla indicar que estem en un espai sagrat dedicat al culte de la fertilitat. El poble del Cogul està situat en un territori ple de testimonis d'art rupestre i és ambaixadora del que coneixem com l'art llevantí.